Molins de Rei s'ha despertat amb un dia de Sant Jordi plujós. Això no ha fet, però, que els molinencs i molinenques no sortissin a celebrar la Diada de la Cultura i l'Amor. Anomenats el Dia del Llibre i la Rosa, la jornada ha començat a la Biblioteca El Molí, on s'ha presentat la nova mascota de la biblioteca, una vampiresa de color vermell dissenyada per la Clàudia, que representarà l'edifici de la cultura molinenc a partir d'ara, però que encara no se sap quin nom li posaran. A través del concurs Lluís Frisas i Moreno es va proposar fer la mascota de l'àrea infantil de la Biblioteca El Molí. I el guanyador, com tots sabeu, va ser la vampirina, repenat, de la Clàudia Corbo, de l'Escola Castellciuró. Entre 380 dibuixos que hi havia, que jo no sabia que s'havia presentat tanta gent. A les 11 ha començat la Fira del Llibre i la Rosa, on les entitats i les llibreries s'han instal·lat a la plaça 1 d'octubre per fer arribar als ciutadans els seus millors regals per la Diada. S'hi ha pogut trobar roses de molts tipus, la típica rosa vermella, també alguna de groga, blava, de diferents colors, però sobretot moltes roses originals fabricades artesanalment. Bueno, doncs nosaltres som el Club de Molins i venem tots tipus de roses, roses vermelles, roses blaves, roses grogues com n'hi ha allà, i després tenim dracs de tot tipus, aquí amb purpurines, plastificades, Sant Jordi i princeses. Bueno, som de Matussers i aquesta rosa és una amiga nostra que fa roses artesanes i res, les portem aquí, és el segon any, i res, per ajudar-nos també una miqueta a Matussers a tenir una miqueta més de dinerets per fer activitats. Són de ceràmica, llavors les pinta i, bueno, i això és ferro. Reciclat, tot és reciclat, eh? Bueno, som un centre de dia de gent gran i bueno, fem manualitats i bueno, aquí estem, anem a aquestes que estan fetes amb ganxet, amb paper, i bueno, això és el que fem. Bueno, fem manualitats vàries i aquí per Sant Jordi pues, hem posat a les roses. Hi havia entitats de tot tipus, solidàries, culturals i socials, que aprofiten el dia d'avui per recaptar diners per l'entitat, però també escoles que busquen recollir diners per poder-se pagar el viatge de final de curs. Som del Col·legi Manyanet Molins i venim aquí per vendre roses pel viatge de fi de curs. I venim llibres, punts de llibre, fets per nosaltres, i bueno, així recaudem diners. Parlarnos de ese viaje. Pues mira, somos de la protectora del pueblo de Molins de Rey, nos llamamos APAN, y nada, todo lo que tenemos es para los gatos del pueblo, que tenemos un refugio con unos cuantos gatos y también algunas colonias aquí en el pueblo, y nada, tenemos libros que son de donaciones, las rositas vivas, porque preferimos las rosas vivas, y luego, bueno, cositas de ganchillo que hacemos nosotras, San Jordis, la Frida Kahlo, guantes, un montón de cosas que se han vendido ya, que se han llevado casi todos los niños. I nada, i bueno, esperemos sacar bastante en el dia de hoy. Bueno, venim de l'associació de veïns del canal, de la Incresta. Jo soc professora de ball i estem bueno, promocionant una mica les activitats que es fan ioga, ball, diferents per nens sobretot, i adults. Teniu roses de diferents colors? Sí, tenim de diferents colors, catalanes, de xutxes, tenim de tot aquí. Les paradetes de llibres han estat plenes des del primer moment del dia. Alguns molinencs i molinenques ja tenien clar quin llibre volien comprar, d'altres estaven oberts a descobrir novetats i fins i tot els llibreters ja s'ensumaven quins llibres podien ser els més venuts d'enguany. Estem aquí doncs, per celebrar la Diada de Sant Jordi, esperem que el temps se'ns aguanti, aquest matí ens ha plogut. Un dels llibres que pot ser el més venut és el del fill de l'italià, que és el Premi Ramon Llull d'aquest any, de Rafael Nadal, i un altre d'una autora doncs, que cada any treu un llibre per Sant Jordi i són molt venuts, que és la Sílvia Soler, El Fibló. No, mirem les novetats d'aquest any i mirem, a veure, sempre en comprem 3 o 4 i també els comprarem aquest any. Quins us agraden més? Doncs us agraden molt la Sílvia Soler, el Nadal, el Carles. Sánchez Pinyol, aquell Carles. Ara veiem aquest del Gerard Quintana. El Cabré. Pels meus nets en aquests moments. Per exemple aquest, que és per vèncer l'avorriment. Aquest que diu m'han explicat que és per aprendre, dic no. Aquest que és d'un superpoder, me'ls haig acabat de mirar. I pels més petitons, doncs cosetes d'aquestes que poden, que són molt petits, els de 2 anys, que poden tocar. Així doncs, la pluja matinera no ha impedit que els molinencs i molinenques visquin aquesta Diada de Sant Jordi tal com es mereix. A la tarda s'esperen més activitats i veurem si la pluja permet als llibreters i paradistes vendre les seves previsions. El dia de Sant Jordi ha començat amb la pluja com a protagonista. Tot i així, al migdia, el sol ha aconseguit il·luminar els carrers de Molins de Rei i les paradetes que s'han muntat arreu de la vila. Som la llibreria Barba i la venda va bé, de moment.
perquè el fort és a la tarda i a la tarda és quan ha sortit el sol. Hem començat una mica amb pluja, però ara sembla que la cosa millora i espero que s'aguanti fins al final i puguem tenir un Sant Jordi com Déu mana. El dematí ha sigut una mica malament pel tema de la pluja i del vent. Ara sembla que la cosa s'hagi animat. I és que els molinencs i molinenques han sortit al carrer a comprar llibres i regalar roses, però també s'ha aprofitat la jornada per reivindicar drets i solidaritzar-se. Nosaltres som la Fundació Vicenç Ferrer, que tenim representació aquí a Molins de Rei. Fa 5 anys que estem presents aquí a la vila i col·laborem cada any amb el Dia de la Rosa i també fem iniciatives. Avui precisament tenim una altra iniciativa al carrer Major que ens ho ha fet una botiga d'aquí a Molins de Rei, Un Toc d'Art, que ven productes artesans també per la construcció d'una casa a la Índia. És un projecte que es fa durant tot l'any, no és una cosa que es faci només ara pel Sant Jordi, però aprofitem que per Sant Jordi hi ha flors i hi ha roses per engegar. Llavors proposem fer un petit taller amb una carxofa i uns papers que hem preparat això i fer una rosa solidària. Llavors aquesta rosa nosaltres l'enviarem allà als campaments, bueno, al mur, més que als campaments, al mur, i aquest senyor saharaui l'esclava a la sorra davant del que és el mur de la vergonya del Sahara Occidental. Somos de la Cruz Roja y vendemos flores y número. Estas rosas están hechas de goma eva. Allí en la misma Cruz Roja tenemos un taller que lo hago yo por la mañana para las mujeres mayores y las hacemos. Y después entonces pues nos deja un poquito de mesa y las ponemos aquí para venderlas. Les entitats de foc, Cuc, el Camell i l'Enxuscat també han muntat parades, així com altres agrupaments i associacions de la vila i estudiants. Hem vingut aquí per recaptar diners per la festa Firacus i per les colònies de Sisè. La venda ens està anant molt bé i estem recaptant molts diners. Nosaltres estem venent roses de filtro, dracs i loteria. Les hem enrotllat, hem tallat fulles i hem ficat un imperdible amb silicona perquè te'l puguis enganxar o ficar a la samarreta, suadera, jaqueta. Doncs som del Col·legi Virolai i anirem farem un viatge de fi de curs. Llavors necessitem diners i hem fet una recol·lecta de llibres de segona mà del nostre col·legi i res, i roses, i ho estem venent. Aviam si ve molta gent, que hi ha molt ambient. Tant que a partir de les 5 de la tarda inclús s'han muntat parades noves, ara bé les que han estat des de primera hora del matí i que a més enguany repetien, han estat moltes. Per Sant Jordi és una festa nacional i les nostres idees són llengua, cultura i país i ens sembla que és el lloc més adient per estar per Sant Jordi. A més, com que tenim una repressió, hem aprofitat aquest dia de Sant Jordi per fer i vendre roses i per donar a conèixer la campanya Jo Acuso. Que quedi clar que les persones que tenim les idees d'alliberar a Catalunya d'alguna forma, doncs que continuem en peu i que estem al carrer, que sortim per Sant Jordi i quan faci falta. També s'han vist paradetes de gairebé totes les forces polítiques a la plaça 1 d'Octubre, on més tard ha començat el Ball dels Capsgrossos. Paral·lelament a Can Ametller, l'artista Toni Moreno ha inaugurat l'exposició Enquadrant paraules, una mostra de fotopoemes que es podrà visitar fins al dia 5 de maig. No vull parlar de que tenim la cultura molinenca en coma, eh? No vull parlar de música, ni de teatre, ni de cine, no vull parlar de tot això perquè no em toca ni entenc. Però d'això d'exposar sí que hi entenc una miqueta. Estaria molt bé que no s'haguessin de moure de casa en una sala esplèndida com aquesta que tenim, que es promocionés la gent del nostre poble. Finalment, la diada ha conclòs amb una ballada de sardanes amb la cobla Ciutat de Terrassa. En el
el 50è aniversari de la mort de l'actriu molinenca Margarida Xirgu, Molins de Rei li ha rendit homenatge per preservar la seva memòria. L'acte ha tingut lloc al cementiri de Molins de Rei, on actualment descansa l'artista i tanca un any d'activitats commemoratives a la vila sota el títol La Xirgu en memòria, llibertat i exili. Margarida Xirgu ha sido y es un símbolo de puente entre culturas. Continúa siéndolo porque es por ella que estamos hoy aquí y es por ella que América y Europa están unidos. Creo que es un puente inacabable y que debemos todos construir a diario este puente. Ha sido, antes que nada, una mujer y quiero resaltarlo. Alhora, l'homenatge també inaugura l'any Xirgu, patrocinat per la Generalitat de Catalunya per deixar constància del compromís de la Molinenca amb el teatre i la República Catalana. Però per què el govern decideix fer aquest any Xirgu, commemorant aquests 50 anys? Per diferents motius. Per una banda, perquè és una dona valenta, que això no, ara no em repetiré, però ha quedat palès amb tot el que aquí s'ha fet avui, s'ha explicat avui. Una dona que té una mirada contemporània i que també ho podem veure a través de les seves... la seva biografia, les seves paraules pròpies. Hem tingut la sort fins i tot de tenir-la amb ella present avui aquí. O sigui que és un acte molt, molt bonic i molt, molt rodó. I també perquè és una persona compromesa, compromesa socialment, compromesa políticament. Pateix un exili. Ella, a més, abans de l'exili, justament va estar de delegada del govern de la Generalitat a l'Uruguai, en el mateix moment que Pau Casals ho era a Mèxic. Durant l'esdeveniment s'ha comptat amb la lectura de poemes com Oració laica i amb les actuacions del grup de teatre 15 Arcades de Molins de Rei. A manera de la Xirgu. Quan el temps ha vençut i mirem el passat. Finalment, els assistents i les assistentes han posat margarides blanques i grogues a la tomba de l'actriu, un mausoleu en forma de talaiot menorquí construït per l'Escola Taller Municipal de Sant Pere de Romaní. La Creu Roja de Molins de Rei ja podrà traslladar-se al nou espai sociosanitari Josep Maria Sales. L'Ajuntament ha aprovat a ple la concessió de l'espai que ja feia anys que s'esperava. Aquest espai és un nou centre sociosanitari que s'ha posat en marxa a la vila, a l'edifici on abans hi havia l'antic ambulatori. Està destinat a les entitats que treballen en els àmbits socials i de la salut i porta el nom de Josep Maria Sales Pairó en honor de qui va ser durant molts anys president de la Creu Roja del Baix Llobregat. Actualment la seu oficial de la Creu Roja es troba a la carretera nacional i aquesta seguirà funcionant igual, però a partir d'ara també disposaran d'aquest nou espai adaptat per millorar la seva acció solidària. Perquè una vegada s'adecui el local, l'espai, es porti a terme el projecte Atemprox. Aquest projecte Atemprox té un contingut que són serveis de proximitat com a recurs complementari als serveis socials existents. És on es fa constar l'informe de la cap de negociat de serveis socials i aleshores recull el banc d'aliments, el servei de pernoctació, el servei d'higiene personal i el servei de transport adaptat. Creu Roja continuarà amb el seu local tradicional de la carretera, segons hem estat parlant, perquè amb la Creu Roja també tenim un conveni i els serveis del conveni, doncs, que poden ser els kits de suport social, higiene, voluntariat, formació, ocupació, es seguiran desenvolupant el local històric de la carretera. Aquesta adjudicació de l'espai ha estat un procés lent. Els representants de l'entitat han assistit al ple per celebrar la notícia, però han volgut fer palès que s'ha perdut massa temps en burocràcia. És un dia que celebrarem, però també és un moment per fer autocrítica. Hem trigat massa. Estàvem parlant amb la Carme 2013 i som nosaltres els primers que fem aquesta autocrítica. No pot ser, no podem estar tant de temps amb un projecte tan important de cara a les persones vulnerables, amb burocràcia, amb legalitats. Hem de ser més àgils en aquest aspecte. Aleshores, tot i que hauríem de fer una autocrítica seriosa, estem molt contents. Així doncs, a partir d'ara, la Creu Roja Molins de Rei ja tindrà un nou espai on desenvolupar la seva acció solidària i millorar i dignificar la seva atenció amb les persones més necessitades.
torna a la mostra gastronòmica Molins Ve de Gust per quart any consecutiu. Així, del dia 3 al 5 de maig, la plaça de la Llibertat s'omplirà de tapes, platets i beguda que oferiran 15 establiments del municipi. I és que l'Ajuntament de Molins de Rei ha destacat que la gastronomia és una de les atraccions principals de la vila. Per això volen assolir ser un referent arreu de la comarca. Un dels punts d'atracció forts de Molins de Rei justament són els seus restaurants, la seva gastronomia. Cal sortir al carrer, cal fer promocions, cal fer actuacions, perquè aquestes empreses, que són els restaurants, les botigues d'alimentació, doncs, puguin treure el millor que tenen i, evidentment, doncs, ser un referent, un pol d'atracció per famílies, per persones doncs, a la comarca que ens puguin visitar a Molins de Rei. El que estem fent és xarxa. Xarxa dels nostres comerços, dels nostres restaurants, per tal de que s'impliquin en allò que a Molins de Rei funciona molt bé, que és el menjar. Hi ha una oferta gastronòmica molt important i que és bo conèixer-la. Hi ha gent que a vegades, també recordo que em va dir, va trucar algú, diu, escolta, em vaig a Sant Feliu, un puc sopar. Home, a Molins, tens molts bons llocs a Molins de Rei per sopar, no cal anar a altres barris. Una de les novetats més destacada d'aquesta edició és que començarà divendres, un dia abans que les edicions anteriors. A més, els molinencs i molinenques podran gaudir de 5 estants gastronòmics nous, més il·luminació i espai a la plaça. I ens retirarem els expositors tots enrere, ens menjarem una filera de cotxes de la plaça Llibertat perquè tinguem doncs, més espai a la plaça, posarem més cadires, posarem més parasols, també tenem piques d'aigua pels expositors i per les persones doncs, que venen a menjar, que l'any passat és un tema que se'ns va demanar. Posarem una zona de chill-out per 100 persones entre les cadires, entre les taules i l'escenari que estarà a la pèrgola. Durant les jornades també hi ha previstes atraccions infantils i música en viu. El divendres ja encetarem a partir de les 6 de la tarda fins a les 11 amb un DJ que ens posarà bàsicament música funk dels 80s, 90s i després el dissabte es aniran intercalant doncs, el DJ i amb música en viu que bàsicament serà de jazz rock. Cada restaurant ens ha posat què oferirà amb els tíquets, que evidentment s'han de comprar uns tíquets amb un dels estants de l'entrada, i aleshores doncs, ens explica que l'àrea de tast és fàcil i divertida i aleshores bé, hi ha un euro de tíquet de descompte. Per altra banda, del dia 9 al 19 de maig, la mostra gastronòmica del carrer es traslladarà dins dels establiments de la vila. En concret, es podrà escollir fins a 45 menús que oscil·len entre els 20 i els 36 euros i que, per cert, tenen opció celíaca. El comentari d'algunes persones és que és car, però aquí sí que nosaltres no tenim res a veure, és a dir, és lliure oferta de mercat. Les persones que posen un menú a la mostra gastronòmica són absolutament lliures, valorant el que ofereixen, la quantitat, la qualitat o el tipus d'establiment que tenen, de posar el preu que vulguin. Està doncs tot a punt per la festa gastronòmica Molins Ve de Gust. Ara només queda esperar que el bon temps l'acompanyi. L'Associació de Veïns del Barri de les Conserves ha tornat a celebrar el dinar popular i solidari d'Amigues. És el cinquè any que es du a terme aquesta campanya en col·laboració amb Càritas. L'objectiu és ajudar els més necessitats. Durant l'any fent diverses coses, doncs, les Amigues vam decidir entre tota la Junta col·laborar amb Càritas. I llavors només demanem que qui vingui a menjar el plat d'Amigues porti aliments bàsics per portar a Càritas Molins. Tots els aliments que ens portaran des de les Amigues doncs van destinades a persones que tenem nosaltres al nostre servei, a l'acollida, i són destinades doncs, a fer-s'hi uns lots i entregar-s'hi. Segons ha destacat la presidenta de l'associació veïnal, Mar Domínguez, se solen recaptar uns 200 quilos d'aliments. Enguany el que més s'ha pogut veure han estat paquets de pasta, arròs i llegums. Tot i així, des de Càritas alerten que en els últims anys ha disminuït la recaptació. El primer any doncs, potser va ser més quantitat i va en descens, això sí que és cert. Però bueno, qualsevol cosa que se'ns arribi, doncs benvinguda és. La generositat de la gent doncs, és la que hem de valorar. I és que durant el matí la plaça Antoni Marques s'ha anat omplint a poc. Els veïns i les veïnes que anaven arribant deixaven les donacions a la taula de Càritas per després recollir els coberts, plats i gots perquè els servissin un plat d'Amigues. La gent que vingui a menjar avui doncs és un dia de, bueno, de germanor i de veïnat i de més. Així, la iniciativa s'ha unit a la causa de Càritas, però també ha servit per fer barri.